Veiem imatges del capvespre d'avui cap a la badia de Palma, una vegada que aquests núvols que ens han afectat el dematí han passat i ens han permès veure bastant el sol. De fet, avui he notat l'entrada de l'embat, i és que en aquesta època de l'any ja és probable que tinguem embats potents. Avui capvespre n'ha estat un exemple, amb aquest vent que s'ha configurat demà cap a terra, i a partir d'ara entrem dins una dinàmica de primavera avançada i, sobretot, de pujada de temperatures. Bon vespre, el dia d'avui ha estat bastant variable, amb una de matí amb aquesta presència abundant, en alguns casos, de núvols, també amb aquestes quatre gotes que han vingut acompanyades de fang. Ja hem tingut un capvespre amb bastantes estones de sol i pareix que per aquí anirem aquests propers dies. Tindrem un temps molt estable i, sobretot, allò que notarem és que les temperatures han d'anar per amunt. Avui encara han quedat contingudes al voltant dels 22-23 graus en general, però s'han d'anar disparant aquests propers dies. De fet, no m'ho sorprendien registres propers als 27-28 graus en vista divendres dissabte. Per tant, d'augment aquesta setmana, allò que esperam és això, estabilitat i pujada de temperatures. Però, d'augment, repassam aquestes imatges que il·lustren el dia d'avui, aquestes imatges que ens mostren precisament i d'aquest ambient molt variable. Teníem aquest dematí amb núvols, núvols que en alguns casos tenien aquestes formes curioses, aquests núvols mitjans en la seva gran majoria, que això, com vos deia, ens han arribat a deixar quatre gotes de fang, sobretot en alguns casos del sud de Mallorca i també de Menorca, aquestes formes esperatus que veiem des d'Espuig d'Esteix. I al capvespre, en canvi, s'han anat obrint moltes clarianes en el conjunt de les illes. Aquests núvols han anat partint de les nostres illes i han permès que vegéssim bastant el sol. Acabarem el repàs precisament amb la posta de sol des de Cala Emporter. Si vos pareix, repassam tot plegat amb aquestes imatges del satèl·lit Meteosat. Aquestes imatges de primeres hores de capvespre ja es veia com els núvols es centraven més cap al llevant de les illes i progressivament anaven partint i deixaven un ambient molt més destapat. I ja ho veus, de moment no esperam grans ennigulades que hagin d'arribar pròximament, per tant, esperam un ambient bastant assolellat. Partim ara un moment cap a Bolívia, anem cap al sector de La Paz, en concret cap a la Vall de les Ànimes, per veure aquest dia de neteja de plàstics i de residus, perquè aquesta gent està fent una tasca molt important. Això és al voltant de 4.000 metres d'altura, però encara així tot, aquest enclau es troba a prop de la ciutat de La Paz i arriben molts de residus. I bé, se n'han recollit 15 tones en una setmana. Déu-n'hi-do, també s'ha de tenir bastanta cura amb això, perquè en època de pluges tots aquests residus poden acabar a la mà i, ja ho veus, és molt important mantenir totes les zones ben netes d'aquesta casta de residus. Bé, veiem l'isobàric previst per aquestes properes hores. Veiem aquesta massa d'aire càlid que té tendència a anar progressant de cap al nord i, per tant, nosaltres ho hem d'anar notant en superfície com aquestes temperatures han d'anar pujant. Segurament tindrem qualque boira, també, perquè arriba a entrar bastant d'aire càlid i la mà encara està una mica freda. Per tant, aquesta combinació de temperatures a diferents nivells farà que tinguem algunes boires preferentment a la mà. I ja ho veus, en vista divendres, com tenim una temperatura bastant elevada i això ha de significar la primera aproximació en aquestes temperatures realment altes que poden arribar a apropar-se en alguns moments fins i tot als 30 graus de temperatura. Ho anirem seguint. D'augment, allò que esperam demà és ja una pujada d'aquests valors màxims. De fet, veiem aquestes tonalitats ataronjades, principalment a Mallorca, però també colors càlids tant a Menorca com a Eivissa i a Formentera. Per tant, ens podem atracar els 25 a Mallorca i podem superar amplament els 20 a la resta del nostre territori. Ho veiem en detall. Veiem aquesta previsió en el cas de Menorca. Esperam aquests intervals de núvols prims que poden anar arribant preferentment a partir de migdia. No arribaran a tapar el cel, per tant, tenim un cel bastant destapat. A les hores centrals del dia pot créixer qualque núvol, també, però vaja, en general, més sol que núvol, sense dubte, amb temperatures més altes. Probablement arribarem a fregar els 23 graus en aquest indret. En el cas de Mallorca, també tindrem algunes boires a primeres hores, després alguns núvols prims que aniran arribant, i cap a l'interior sí que es veurà que pareix que vol créixer en certa empenta qualque núvol d'evolució. En principi no hauria d'arribar a deixar precipitació, però sí que podem notar aquests moments en què els núvols puguin ser una mica més espessos cap al centre de l'illa. Però vaja, en general veurem bastant el sol demà, amb unes temperatures mínimes que notarem que davallen una mica a primeres hores del dematí, farà una mica més de fresqueta, però després ens podem enfilar fins al voltant dels 25 graus i també en la presència de l'embat que notarem a primeres hores del capvespre.
I a Eivissa i a Formentera hi trobarem un cel també bastant destapat, qualque interval de núvol prim que també anirà arribant durant el dia, però en general un aspecte molt destapat del cel, amb qualque boireta que poden tenir sobretot cap a l'interior d'Eivissa, i temperatures que també remunten qualque grau, al voltant dels 23. A totes les illes, la mà anirà com una bassa d'oli. Pel que fa a dijous, situació molt semblant. Tindrem aquesta alternança de sol amb alguns intervals de núvols baixos, que podem notar una mica més també durant les hores centrals del dia a l'interior de Mallorca. Però vaja, molt de sol. Dijous pensam que serà un dia també molt tranquil i de nova pujada les temperatures. De fet, dijous veiem bastant probable que arribem ja a superar els 25 graus, sobretot cap a la vessant nord de Mallorca, un vent que continuaria bufant fluix de component sud. I pel que fa a l'avanç de previsió, no veiem grans novetats. Sí que és vera que a qualque moment podem notar aquestes boires que es poden formar tant a terra com sobretot també a la mà. Poden tocar a terra aquestes boires i fer-se notar sobretot durant les primeres hores del dematí. Però en general veurem molta sol que queda de setmana amb unes temperatures que han de continuar pujant i que ens conduirien cap a uns valors que principalment a Mallorca poden arribar en aquests 27-28 graus, per tant un ambient ja càlid. I diumenge sí que és vera que, en vista el cap de setmana, diumenge pensam que hem de tenir un increment dels núvols, s'ha d'apropar una baixa pressió cap a la península Ibèrica, i això podria dur aquest increment clar dels núvols, ho hem d'anar confirmant, pareix de moment que el cap de setmana, dissabte, seria un dia més tranquil, amb més presència del sol. Per tant, ja ho veus, avui durant alguns moments del dia hem tingut aquests núvols més espessos, amb aquestes 4 gotes de fang, però la resta de setmana difícilment hi tornaria a ploure, veurem més el sol que els núvols, i anirem notant com aquesta primera era empeny i, per tant, les temperatures també van pujant dia a dia. Nosaltres, de moment, ho deixem aquí. Tornem demà, com sempre, que acabeu de passar una molt bona nit.